espies són de veritat. Espies de veritat. Set vides. Residència Costa Oest, les 7 i 8 del matí. Clover, però què fas? Res, dona, t'estudio un lòbul de l'orella. Ai, el lòbul de l'orella? Per què? Ai, perquè avui hem de veure la meva mare i he d'estar preparada. Preparada per què, si es pot saber? Perquè és cirurgiana estètica, especialista en lòbuls de l'orella i es pensa que vull seguir els seus passos. Si sap que estudio disseny de moda, tindrà una desil·lusió brutal. Per això he decidit convèncer-la que em vull dedicar a la sutura i no a la costura. Història del lòbul de l'orella, primer volum. De veritat que tu estàs llegint? Ho intento. Oh, Clover! Ah! Sorpresa! Mare! Ui, ja has arribat. Oh, és que la lobectomia d'aquest matí s'ha acabat abans d'hora. Així encara tindré més temps per estar amb la meva aprenent de cirurgiana i amb les seves millors amigues, esclar. Oh, vaja, m'encantaria quedar-me, però avui començo a fer de voluntària al laboratori felí de l'Uni i no puc fer tard. I jo he d'anar a córrer. Adéu! Que bé! La nau nodrissa dels aficionats als animals. Oh, la facultat de veterinària! Quina passada! Serà el millor voluntariat que hagi fet mai! Tu deus ser l'Àlex. Soc la professora Dion, Felín Dion. Veig que t'agraden tant els gats com a mi. Ja ho pot ben dir. Els gats són la cosa més bufona que hi ha. A part d'aquestes botes de pell d'imitació que porta. Gràcies. I gràcies pel teu entusiasme pels felins. Per mi, els gats són els animals més increïbles, intel·ligents i fantàstics del planeta. Tant de bo les persones ens hi assembléssim més. Sí, com ja he dit, són molt bufons i els cuidaré molt bé, li prometo. Perfecte. I ara, si em permets, tinc uns quants encàrrecs per fer. Ja ens veurem després. En fi, els mixets i jo ens hem quedat sols. A veure per on començo. Us rento, us dono menjar, us netejo les gàbies. Espereu-vos! Un per un no entenc el que em dieu! Auxili! I què, Clover? Explica'm una mica com et van les classes. Em va molt bé. El preparatori de medicina et prepara molt bé, com ja deus saber. Vols que faci cafè? Després de l'operació que has fet de bon matí, deus estar cansada. Vinc de seguida. Clover! Clover! Visca! Salvada per la campana. Vull dir, per la UP. Deixeu-me sortir! Ai, gràcies, noies. Hola, noies, us ve de gust un refresc? Jerry! En persona. Bé, en goma, més ben dit. Vaig a la convenció de camuflatge per espies de la UP i estic molt il·lusionat. Ja, tan il·lusionat que no s'ha donat que encara va amb faldilla. Ostres! Ens ha fet venir per algun motiu? Sí, per diversos fets que han tingut lloc arreu del planeta. Com ara que la gran esfinx de Gizeh ha recuperat la seva esplendor original, que les escultures dels presidents del mont Rushmore les han canviat per unes cares de gat i que a la torre de Pisa hi ha passat una cosa molt curiosa. Què vol dir, curiosa? Ho haureu d'anar a veure en persona. Passem al material. Avui tenim les sabates de plataforma de llançament, l'esfuma de cabells de ferro massís, la pastilla de menta d'efecte àrtic i l'ombra d'ulls camaleònica. Oh, que bonica! I molt pràctica. No només ressalta magníficament les parpelles, sinó que també permet a l'usuari camuflar-se amb el fons que tingui al darrere. Gràcies, Jerry. No es mereixen. I ara, prepareu-vos per aterrar.
Tenia raó quan ha dit que era una cosa curiosa. Tota la torre està coberta de moqueta. És com un gratador gegant per gats. Anem-ho a veure de més a prop. Perdona, però a mi la vista que hi ha des d'aquí ja m'agrada prou. Ostres, algú sap com es diu? Que guapo que ets en italià. No, però sé com es diu adéu. Vinga, som-hi, arrivederci, vigilant guapo. I hola, ombra d'ulls camaleònica. Veniu o què? Sí, ara. A veure, què busquem exactament? Qualsevol cosa que es pugui considerar una prova. Ai, em pensava que la moqueta era flonja. No és la moqueta, Àlex. És una mena d'urpa estranya. Sigui el que sigui, val més que ho analitzem de seguida. Ens han descobert! A córrer, noies! Ei! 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 Seguiu-me! Caram, quina força a les cuixes. Veig que les classes de pilates de la WUP valen la pena. A veure, qui vol tornar cap a casa? Mira que m'encanta Itàlia, Però ara he de tornar amb la meva mare. Mentre tu tornes amb la mare i la Sam va a classe, jo analitzaré la pista que hem trobat. Laboratori de felins, de dia. Hi ha algú, professora Dion? No hi ha moros al costa. A veure què passa amb aquesta pista tan estranya. No pot ser. Aquesta urpa té ADN humà i felí alhora. Com és possible, això? Els hi he de dir a la Sam i a la Clover de seguida. Qui són la Sam i la Clover? I què els hi has de dir? Professora Dion, la Sam i la Clover són unes amigues i els hi he de dir que avui treballo al laboratori i no puc anar a fer un gelat amb elles. Que ve de dinar, perquè veig que té una mica de cosa a la cara. No és res. Escolta, Àlex, aquí ja ho tinc tot controlat. Què et sembla si plegues per avui? Molt bé, doncs ja ens veurem. Sí que ens veurem. I t'hauràs tornat perfecte. Digui. Noies, tenim una emergència. Unes cries de tritó han tornat a atacar el iot de la WUP? Pitjor. La meva mare vol anar a fer un berenar sopar a Beverly Hills. Què us sembla? I això és tan greu? Que si és greu. Voldrà que parlem de la carrera de medicina. Per això m'heu d'ajudar a mantenir la comèdia. Molt bé, d'acord. Ja vindrem. Gràcies, sou les millors. A veure, has descobert alguna cosa de l'urpa? Sí, segons l'ordinador del laboratori, té ADN humà i felí alhora. Que fort! Doncs envia-li en Jerry. A veure si descobreix exactament de quin humà es tracta. Ai. No penso deixar propina. A veure, Clover, com t'agrada més el lòbul de l'orella? Puixegut, arrodonit, que pengi? Oh, Àlex, vine, seu. Gràcies, Clover. Que suau. Gràcies. Àlex, es pot saber què fas? Tranquil·la, mare. És que l'Àlex està cansada. La falta de sol li fa fer moltes bestieses. Jo també anava cansada quan estudiava, però no feia mai aquestes coses tan peculiars. Ei! Què ha passat? Què passa? No ho sé. Anem a fer-hi un cop d'ull.
residència. Ha anat d'un pèl. Gràcies per fer aquelles coses tan rares per ajudar-me, Àlex. Quines coses rares he fet? Ostres, qui ha parlat de coses rares? Ara ja sabem per què ha cridat aquell home. Algú s'ha carregat la font de Beverly Hills omplint-la d'una sorra fastigosa. No és sorra normal, és d'aquell absorbent per gats com la del laboratori. Que fort! Creieu que té alguna relació amb les altres coses estranyes que han passat al món? Us penseu que fa gràcia aquesta brometa penosa que heu fet? Com us atreviu a tocar res de Beverly Hills, cregudes? Jerry! Ni més ni menys. Ja he arribat a la convenció, però he dedicat un moment a analitzar la mostra que m'has enviat. I què ha descobert? Resulta que l'ADN humà és d'una tal Feline Dion. Feline Dion? És la professora del laboratori de felins on treballo. O sigui que allò que tenia a la cara no eren restes del dinar. Devien ser bigotis. Ai, mare. Em sembla que ho haureu d'investigar, noies. Adéu, els cavalls m'esperen. Àlex, què és això que et surt de sota la faldilla? Quina monada! Monada? Però què dius si fas garrifar? És com si t'estiguessis tornant una gata. Oh, deu haver sigut quan t'has punxat el dit. Surt d'aquí, Àlex. Hem d'anar al laboratori de felins ara mateix i aclarir què passa. Xxt, mixeta maca. No sembla que hi passi res, aquí. És clar que tampoc sé ben bé què busquem. Miau! Potser alguna cosa com això. Ostres, que divertit! Ja, si ets una gata sonada de 50 quilos. Ai, ostres, perdona'm, Àlex. Que estrany. Sembla una unitat d'emmagatzematge criogènic. M'ho tradueixes, si pot ser en paraules més senzilles, sisplau? És una mena de nevera. Ara hem de saber què és això. Un sèrum amb ADN de gat? Quina cosa més rara per tenir a la nevera. No ho és si t'agraden els gats tant com a mi. La Feline Dion, suposo. I pel que veig, t'has pres el sèrum tu mateixa. Només hi ha una cosa que superi tenir un gat, i és ser-ho. I he descobert un sistema per unir les persones i els gats per sempre. Enllaçant a l'ADN. T'has parat a pensar que no tothom vol ser meitat gat i meitat humà? A veure, per depilar-se ha de ser un malson. A ella sembla que li agradi. Àlex! I quan escampi el sèrum per tot el món, tothom entendrà la felicitat que sentim ella i jo. Per tot el món? O sigui que ets tu la que s'ha carregat tots aquells llocs. Les persones gat necessitaran llocs per jugar i per visitar. Vaig cap al primer objectiu. La Universitat de Malibú. Hem de sortir d'aquí abans que la felina executi el seu pla demencial. Ben pensat. Però aquesta porta no es belluga. Què farem? Àlex, escolta, podries posar el pany amb un urpa? Això rai, noies. Molt bé! Mixeta maca. Universitat de Malibú, les 8:14 del vespre. Ara injectaré el sèrum amb ADN de gat a la xarxa d'aigua de l'Uni. D'aquí 2 minuts, els aspersors s'engegaran i tothom es transformarà en magnífiques persones gat. Mireu la Feline! Es veu que tinc companyia. Ha arribat l'hora de jugar al gat i la rata. Caram! Quina pirueta més gatàstica! Sort que nosaltres també en tenim de bones! Sabates de plataforma de llançament, a treballar! Genial, gairebé sou tan ràpides com jo.
això. Aneu-me perseguint i mireu com s'executa el meu pla. Meu! No sé com l'ha fet, aquest salt. La Felin deu tenir 7 vides, com els gats. I l'Àlex també! Afanyeu-vos, noies, que s'escapa! Preparada pel llançament? Sí, som-hi! Els aspersors, esclar! Així és com pensa atacar la Universitat de Malibu. Perseguiu la Felin, que jo m'encarrego del sèrum. Noies! La perseguirem, Sam! De seguida que trobem la manera de sortir d'aquest captell! Vinga, posem-li que escabella el gat! Meu! T'atraparem, Felin! Lex, una bola de pèl gegant! Escolta, tu m'hauràs de pagar la tintoreria. Només tinc 30 segons. Què? T'agrada això de ser una gata, Àlex? M'agrada força, però això no vol dir que et deixi convertir a tothom en persona, gat. Ja ho veurem, això. Ostres! Això demana una dosi extra d'eficàcia d'espí a l'espuma de cabells de ferro massís. Carrega-te-la! I dona 100 voltes com a gata! Clover, em pots deixar una arracada? M'alegro que t'agradi, però vols dir que és el moment de pensar en complements? No penso en complements, penso en armes! Passa-me-la! Mixeta maca, segueix el pèndol. Segueix el pèndol. Molt bé, Àlex! Àlex? Oh, ja me n'encarrego jo. Tu descansa una estona. Ai, això pinta molt malament. Sols es pot arreglar amb una pastilla de menta d'efecte àrtic. Que refrescant! Oh! Genial! Han posat una escultura de gel. Segur que aquelles idiotes també se la carreguen. Espies, voleu un cop de mà? Vaja, per fi ens ho pregunta. Aquesta mixota dolenta se l'ha de castigar. Ostres, Àlex, sembles una disfressa de les meves. De fet, m'agrada força. Potser em podria quedar així un temps. Val més que vinguis amb mi i en parlarem a la BUP. Enviaré uns agents a arreglar una mica el campus. Gràcies, Jerry. Ai, Déu meu! No me'n recordava gens de la meva mare. He de tornar a l'àtic de seguida, Sam. Escolta, Clover, i si li expliques què estudies de veritat? T'asseguro que no la decebràs, ja ho veuràs. Hola, mare! Ja sóc aquí! Oh! No em facis cas, no és res. Això de dibuixar és una afició, una bestiesa. No és com la cirurgia d'orella, que és la meva passió. De fet, m'he recordat que demà tinc un examen de formes del lòbul i he anat corrents a la biblioteca a estudiar. Vols dir? Molt bé, d'acord. M'has enxampat. En realitat no estudio per ser cirurgiana. Estudio per ser dissenyadora de moda. I em sap greu no haver-t'ho dit abans, però no volia que tinguessis una decepció.
Em podràs arribar a perdonar? Oh, perdonar-te? Reina, m'encanta que hagis trobat la teva passió. I encara que t'agradin més les costures que els lòbuls, t'estimo igual. De debò? Esclar. I pensa que qualsevol cosa que et passi a la vida, a mi sempre me la pots explicar. Gràcies, mare. Ets la millor. A veure, què et sembla si em dissenyes una bata de cirurgiana? M'encantaria!